Sant Feliu de Guíxols, bressol de la Costa Brava i poble de gran tradició marinera, celebra des de fa 10 anys i durant la Setmana Santa el Mercat del Brunyol. El brunyol és un postre que, segons mana la tradició, es menja per Pasqua. N'hi ha de dos tipus, el típic de l'Empordà, rodó, i el de Sant Feliu de Guíxols, de forma triangular. El brunyol guixolenc és un postre molt arrelat a la vila, com demostra la gran participació de les pastisseries i fleques a la fira. Al mercat hom hi podia fer una degustació acompanyada d'un didal de ratafia dels millors brunyols fets a Sant Feliu. La fira, que es va celebrar durant la Setmana Santa, també acull el tradicional concurs de brunyols, on tothom podia participar amb elaboracions casolanes. El mercat és també un aparador dels productes del territori i ofereix un complement cultural i gastronòmic als nombrosos visitants que fan cap a Sant Feliu de Guíxols per Setmana Santa. El mercat és un mercat tradicional, cada any tirem endavant aquesta fira que nosaltres diem del brunyol, que com es pot veure no només hi ha brunyols, els típics de Sant Feliu, sinó que hi ha productes de tot tipus. No? És aprofitar la Setmana Santa, aprofitar aquests dies festius, que hi ha molta gent que ve a visitar la nostra ciutat, i oferir com producte afegit, com valor afegit a la pròpia oferta turística, doncs aquest producte de brunyol, i repeteixo, amb més productes que acompanyen tot el que s'exposa aquí a la fira. I la veritat és que cada cop anem a més, no? En aquest moment em sembla que estem sobre el voltant de la trentena d'expositors i vol dir que això és una xifra molt important, no? Supera la de l'any passat i supera, a més, la de l'any passat va superar la de l'anterior. Vol dir que en aquest moment no morirem d'èxit, però sí que podem dir que és un èxit real. De brunyols n'hi ha de dos tipus, el de l'Empordà i el de Sant Feliu. Per saber com es fan i per què són tan diferents, vam anar a la pastisseria La Vienesa de Sant Feliu, on el pastisser Toni Vinyes ens va obrir l'obrador i ens va explicar com són els brunyols. El bunyol de triangle és típic d'aquí Sant Feliu. O sigui, teòricament, fora de les pastisseries de Sant Feliu no hi ha ningú més que el faci. És un bunyol ben bé típic d'aquí. La massa no té res a veure amb el tipus de bunyol com el de l'Empordà, per exemple, i seria una mica com si fos una massa de pa de pessic però fregit. O sigui, és el mateix procés d'un pa de pessic, va l'ou muntat amb el sucre i tot plegat, el que passa que porta més quantitat de farina, queda una massa més morta, però va l'ou muntat i tot com si fos un pa de pessic, s'hi posa ratlladura de llimona i llavors es talla en forma triangular. És un tipus de bunyol que no agafa gens d'oli, així com el de l'Empordà a vegades sempre queda una mica més oliós. Aquest, el de triangle de Sant Feliu, no agafa gens d'oli, queda una mica més amassadet, però al contrari que aquest no té pràcticament gens d'oli a la pasta. Sí. Comencen a suar i després ja es queda de color i ja està. Llavors aquest bunyol, el de l'Empordà, fem una massa mare, porta ou, sucre, mantega, una mica de llevat també, i llavors posem caliandre, matafaluga, una mica de canyella i també una mica d'anís. Llavors, o sigui, es tracta de tallar la pasta amb aquests tallets així, una mica ben formats, els posem en una llauna, els deixem fermentar una miqueta i llavors ja van a fregir. Veieu que és una pasta bastant fosca de color i és precisament per la caliandra i la matafaluga que porten, que és el que els dona el gust més peculiar. Just al moment d'anar a fregir és quan amb el dit li fem el forat del mig. S'ha d'anar més aviat ràpid perquè si no després el forat es converteix en un forat massa gros i llavors es deformen i perden la forma rodona que tenen tan característica. Aquests són els de l'Empordà, es poden trobar arreu de Catalunya, de totes les pastisseries pràcticament. Hi ha qui els fa amb el forat, hi ha qui no acaba de fer el forat, hi ha qui no hi fa mai forat, això ja també va a gust de cada pastisseria. De brunyols de Sant Feliu de Guíxols n'hi ha tot l'any i en podeu trobar sempre a les pastisseries del poble.